Internet i que a més entre viure en València i Gandia preferir Gandia perquè és una gran ciutat. Me llamo Kautar Elotmani y me gusta Gandía porque considero que es una ciudad muy viva, aparte de las actividades que se han hecho en ella en los últimos 3 años. Y además de esto me gustaría destacar la fácil integración de los inmigrantes. Por eso he decidido quedarme aquí. M'agrada Gandia perquè considere que és una ciutat molt completa. Tenim platja, tenim muntanya, tenim parcs comercials, la gent considera que també és molt oberta, a pesar de ser una gran ciutat, és molt propera. M'agrada Gandia perquè és una ciutat, hem construït una ciutat plena de carrers peatonals on dona gust poder passejar per tots ells. A més, hem construït el carrer Sant Francesc de Borja de forma peatonal, que és un carrer més accessible on els comercis tenen més privilegis. Doncs respecte a la universitat, que és on estem ara, és una universitat que està situada al Grau de Gandia i que podem gaudir d'una educació, d'una qualitat d'educació molt bona. Una universitat que, gràcies a Déu, està entre les millors de tota Espanya. També tenim la Facultat de Comunicació Visual, que és una de les més importants al territori espanyol. I més voldria en altres ciutats tindre o haver apostat per un projecte d'universitat com vam fer fa molts anys, perquè Gandia sempre ha sigut una ciutat universitària. Me gusta Gandia porque es una ciudad para todos. Es una ciudad que apuesta por el ocio. Además, también apuesta por el importante valor cultural que tiene esta ciudad. Ahora mismo estamos en el Palacio de los Borgia, un símbolo clave del patrimonio cultural de Gandia. Ahora mismo estoy estudiando fuera y la verdad es que entre vivir fuera y vivir en Gandia, prefiero vivir en Gandia.